sí, i estem també un pres polític empresonat una colla d'anys i que va haver de ser alliberat després pel govern espanyol perquè no se li havia respectat el seu dret a la presumpció d'innocència. Ell ja fa uns mesos, crec que 3 mesos, que va sortir de casa seva a Mallorca i està fent un recorregut en cadira de rodes pels països catalans. Crec que ara ja va pujant cap a Catalunya Nord i quan arribi a Salses doncs donarà per acabada aquest periple, aquesta aventura, que jo crec que a part de l'esforç físic i de totes maneres, doncs també li deu haver reportat doncs alguna satisfacció i molta solidaritat d'arreu on ha passat. Aquests 10 últims anys de procés cap a la independència jo l'he viscut des de la distància. I quan a començaments de desembre hi va haver uns presos que es varen posar en vaga de fam, jo vaig trobar que ja no m'ho podia mirar més des del sofà i vaig decidir de fer això, la volta als Països Catalans amb la cadira de rodes, en solidaritat amb els presos polítics, amb els exiliats, de fet amb tots els represaliats, perquè n'hi ha molts més de represaliats. Hi ha alcaldes imputats, molta altra gent, i en el fons tots plegats, tots nosaltres, tots vosaltres, som presos polítics també, perquè vivim en un país que no podem decidir el nostre present ni el nostre futur. I per això, a més de la solidaritat amb els represaliats, també reclamo la implementació de la República, perquè la llibertat d'aquest poble presoner passa perquè fem la República.